Bona tarda, benvinguts i benvingudes. Molts de vosaltres ja heu participat a les converses que hem realitzat les darreres setmanes i per tant ja sabeu una mica en què consisteixen aquestes converses. Per als que no heu assistit, us expliquem que l'Ajuntament de Girona ara fa 2 anys, degut a unes demandes de centres educatius, de famílies i per les necessitats que hi havia a la ciutat, va crear una comissió d'educació digital en la que hi ha representants de diferents àrees de l'Ajuntament, de la Generalitat, de la Diputació, i que estem treballant sobretot per sumar esforços i trobar recursos que puguin cobrir les necessitats tant dels joves, infants i de les famílies com dels centres educatius en referència als temes d'educació digital. Aquesta Comissió d'Educació Digital ara fa 2 anys va crear una guia per a les famílies que potser vosaltres ja teniu i aquest any hem decidit doncs, que hem de renovar aquesta guia d'acord amb les necessitats que teniu, sobretot els pares, mares i tutors. Llavors, per això hem creat aquestes xerrades una mica amb la funció de que vosaltres pugueu fer demandes de les necessitats, dels dubtes, de tot allò que us preocupa en relació a l'ús, bon ús, mal ús que fan servir, que fan els vostres fills de les tecnologies, de les xarxes socials, etc. Hem fet 4 xerrades amb diferents temàtiques. Avui venim a presentar una xerrada més relacionada amb el tema de les addiccions, però no només de les addiccions i no només al telèfon mòbil, sinó a d'altres tecnologies. I tenim aquí la Mercè Soms, que ella és psicòloga clínica. Ella és experta en addiccions no tòxiques a l'Hospital de Santa Caterina i ens ve a parlar una mica d'aquest tema d'addiccions i de tot allò que vosaltres li pugueu preguntar. D'acord? Aquestes converses són obertes perquè vosaltres expresseu les vostres preguntes, els vostres dubtes. Com podeu veure hi ha una càmera, això queda registrat perquè nosaltres pengem aquests vídeos a la web. Hi ha hagut molta demanda de famílies que no podien assistir per motius laborals, etc. I és per això que els penjarem a la web, de l'Ajuntament de Girona d'Educació Digital. D'acord? Doncs així us deixo amb la Mercè Soms i, com us he dit, si teniu qualsevol dubte, només cal que aixequeu la mà i us atendrem amb un micro. D'acord? Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Jo vull agrair una mica a l'Ajuntament el fet de que hagi tingut aquesta iniciativa. Penso que és un tema molt interessant. La prova està en que la sala i els inscrits són molts. Vol dir que és un tema que preocupa, que ens ha enganxat a tots una mica així, sense dominar massa el tema. Per tant, penso que és una iniciativa molt interessant i necessària. Necessària de que hi hagi informació de les noves tecnologies, de quin ús en podem fer, i en particular la meva sessió, que anirà d'addiccions, doncs també penso que pot ser interessant. Vale? El fet que és un tema actual, aquí us he posat quatre reflexes, no?, de les notícies. Si vosaltres poseu al Google notícies, addiccions a internet o noves addiccions o tecnologies, surten la tira de coses que s'han fet. Això eren quatre referències del febrer d'aquest any. Per tant, si posem més temps, bueno, i perquè no me n'hi cabien més. Què vol dir això? Que és un tema que està al dia, que és un tema que preocupa, que és un tema que surten constantment. Suposo que algunes potser els coneixeu, no? Els 30 minuts de fa 15 dies, 3 setmanes, va sortir un reportatge, no?, que deia "No puc viure sense tu". També parlaven de les addiccions, del mòbil, de les noves tecnologies. El Carles Capdevila, suposo que algunes mares i pares el seguireu. No se sent? També ha fet uns escrits sobre les noves carta de mort al meu odiat mòbil. No? Constantment estan sortint missatges. Ara hi ha sortit un llibre també que parla dels pares hiperprotectors. Sempre havíem parlat de la sobreprotecció, ara hi ha hiperprotectors. Amb tema també de tot el tema d'accés. És a dir, contínuament, si mireu la premsa, les notícies, està constantment amb novetats, temes relacionats amb aquest tema. No?
Per tant, res, una mica fer, bueno, no? Veure que és un tema que preocupa i que per això estem aquí. La meva intenció era una mica que, jo insisteixo, podeu interrompre quan vulgueu, podem parar i ja seguirem el fil, vale? Què entenem tots quan parlem d'estem enganxats? Què pensem? Que són hores? Depèn el títol, no? 1000 hores al mòbil, el meu fill està enganxat. Quan varen proposar el títol aquest, jo vaig dir, home, no té gaire res a veure amb les hores. O sí, vale? Parlem-ne, però no necessàriament. Sensació de no control, algú me deia, perquè jo vaig preguntar una mica a la gent del meu entorn, bueno, què hi enteneu per estar enganxat, no? Home, això, no? És que si passa moltes hores enganxat al mòbil o a l'ordinador, m'és igual. És aquella sensació de que no controlo, no? No puc passar sense. Aquest tipus d'expressions que tots haureu fet sentir i viure, no? En primera persona, segurament. Mal humor si me l'he deixat a casa. Ostres, és el dia que me'l deixo a casa, el mòbil, no puc passar. Me l'han d'anar a buscar, me l'han de portar, no, tinc un neguit, tinc un malestar. L'immediatesa, una altra característica dels mòbils. Abans, les coses, quan arribàvem a casa, miràvem el contestador. Ara no. Ara, si no podem contestar al moment, si no sabem què passa al moment, doncs ja tenim aquesta sensació de no controlar de què passarà. La frase, hauria de deixar-ho. Si algú ha dit alguna vegada aquesta frase, que pensi que podem tenir algun problema, alguna, no? Amb allò que hagin dit això, no només amb mòbils, jo ho generalitzo. ¿Vale? Deixo de fer altres coses. Quan deixem de fer altres coses perquè estem amb el mòbil, amb l'ordinador, amb el que sigui, també ens ho hem de començar a plantejar. Totes aquestes preguntes són les que m'agradaria comentar amb vosaltres, si realment és així, si no, si us ha passat, quins dubtes teniu, etc. Jo, si no em digueu el contrari, jo seguiré, ¿vale? Ara m'agradaria que, a veure si es veu aquest vídeo. Espero que... Se sent? Aquesta part la podem deixar, No ho sé, si algú vol fer algun comentari, és una sensació, com canvia, no? La primera imatge, no? En què està el mòbil i no veu res del que té el seu entorn, des de la parella, a la criatura, a la feina, no? Quan deixes el mòbil comences a veure una mica què tens al teu voltant, no? Bueno, és una mica un... per poder seguir una mica amb la idea. A veure si sóc capaç de continuar. Vale, en principi he pensat parlar d'aquests tres apartats, no? Primer, que és una addicció, en principi per situar una mica, per donar informació molt general, per què passa i què podem fer quan passa o abans de que passi. D'entrada, explicaré molt per sobre, una mica per donar peu a què pugueu preguntar i aclarir dubtes. Què entenem per una addicció? Vale? Una addicció pot ser-ho qualsevol cosa, qualsevol conducta
o substància, aquí no he posat si són substàncies tòxiques o no, en principi la xerrada va per no, però penseu que tota l'experiència que tenim amb addiccions no tòxiques ve de les tòxiques, vale? L'experiència que hi ha clínica és amb tabac, alcohol i altres drogues, i després hem anat extrapolant una mica les dades, els tractaments i tota la informació que tinguem. Per tant, d'entrada, una addicció pot ser qualsevol cosa, conducta, substància, instrument, és igual, qualsevol cosa que de forma gratificant ens dona una certa satisfacció. Per tant, tots tenim tendència a repetir-ho, fins que passa a ser una conducta prioritària i de forma excessiva, és a dir, ens passem, no? L'estem fent de forma descontrolada o exagerada, fins al punt en què ens dona o tenim conseqüències negatives. Vale? Aquestes conseqüències negatives, evidentment, han de ser importants per acabar sent una addicció. Què passa? Que això no he posat els dibuixos de les substàncies tòxiques, però hi pot haver-hi el cigarret, pot haver-hi el consum de tabac, altres drogues, i tradicionalment, fins fa molt poc, les addiccions no tòxiques eren el joc, vale? Les màquines escurabutxaques, el bingo, les loteries, també les compres, el mòbil, de mica en mica, i això és el que ens trobàvem. Sí? Què ha passat? Que amb les noves tecnologies doncs, han aparegut altre tipus d'addiccions, i ara tenim els videojocs, tenim tot el tema d'internet, aclarirem, parlarem també si és una addicció a internet o és, si internet és un vehicle per arribar a altres coses. Les compres, el tema dels esports, vale? Amb esports normalment el que hi ha és apostes, bàsicament apostes per internet, l'ús d'ordinadors, videojocs, hem d'anar molt en compte amb els videojocs i els joves o no tan joves, hi ha moltes parelles que diuen és que es passen els nois jugant a videojocs molta estona, vale? És a dir, ens ha aparegut tot un altre ventall de conductes problemàtiques amb capacitat d'addicció. Per què? Perquè són conductes gratificants, que la persona quan l'estem fent ens sentim còmodes. Avui he vist unes senyores amb compres i me deies que jo quan compro me sento bé, quan vaig a comprar me sento bé. És això, és aquest benestar, aquesta satisfacció positiva el que fa que repetim, i fins a arribar a situacions doncs, greus. Bàsicament la definició és que interfereix a la nostra vida, una addicció, amb conseqüències negatives importants i greus. Vale, això és una mica més de lo mismo, vale, són les addiccions conductuals, comportamentals, el nom sentireu a dir diferents noms, és igual, és quan no hi ha una substància, i trobem el joc patològic. Jo diferencio tot el tema quan hi ha diners o quan no hi ha diners. La problemàtica és diferent i les conseqüències també són molt diferents. Vale? Per tant, joc patològic amb diners, els videojocs poden ser amb diners o sense, les compres amb diners, sexe, internet en general. Sí? Alguna pregunta fins aquí? Voleu que parlem d'alguna cosa? O segueixo? Segueixo. Característiques típiques o importants a tenir en compte quan parlem d'addiccions. Vale? Tres paraules, ús, abús, dependència. L'ús és el que podem fer tot de compres, ja que ha sortit el tema compres, doncs farem compres. Podem fer ús d'ordinador, el que vulgueu. Vale? És una conducta que puntualment la fem, no té més conseqüències, no té conseqüències negatives de cap problema, fins aquí acabem. Abús. Quan ja aquella conducta comencem a passar-nos, vale? De forma exagerada o de forma sí, que hem dit, ens hem passat, no? Hauria d'haver-ho deixat. Posaré algun exemple de tabac o d'alcohol perquè a vegades es veu més clar, no? Abús seria aquella persona, amb el tema d'alcohol, per exemple, que tota la setmana no beu, però cap de setmana en fa un mal ús, un ús exagerat, no un mal ús, un ús exagerat, vale? Abusa. Podem abusar un dia d'un llibre. M'estic superenganxada a un llibre. Ostres, hauria d'estar rentant el plat i estic aquí llegint el llibre, mirant una pel·lícula, mirant... És la sensació de que m'he passat amb aquella cosa, vale? La dependència és quan no puc passar sense. Veieu la diferència? Vale? És la conducta excessiva amb conseqüències negatives greus. Vale? Bàsicament les dues característiques, pèrdua de control i no capacitat d'estar sense.
què li passa a un adolescent quan li traiem l'ordinador? O no tant adolescent, els adults també ens passa a vegades, no? És aquesta, no puc passar sense, no? Sense mòbil, sense ordinador, sense compra, sense el que sigui. Vale? Aquestes conseqüències negatives és la pèrdua, bueno, entre d'altres coses, això són pinzellades, abandonament, deixar de fer les aficions, el temps d'oci, jo, els fills, no? Els adolescents. Abans jugava a futbol, ara ja no va a futbol. No? Abans es relacionava amb els seus amics, tenia la colla d'amics, ara ja no es troben amb els amics. No? Les relacions familiars, interpersonals, es van deteriorant, no hi ha comunicació, no es pot parlar, podem estar agressius, contestem malament, ens crida, no? Els adolescents és molt típic, criden per anar a sopar, un moment, ja vinc, i aquell moment no acaba mai, i això provoca discussions a casa, malestar, és que no baixa mai a sopar, això hi ha els casos extrems que porten el plat a l'habitació. No sé si heu sentit a parlar dels hikimori, no és el cas, jo penso que no és el cas que tenim aquí, allà a Japó, bàsicament hi ha aquest fenomen, no? Que és els nanos que es queden tancats a casa amb l'ordinador i no surten de les habitacions i tal, allò té molt a veure amb la pressió social que té aquesta societat, a la nostra no és així, vale? Allà diríem que el fet de tancar-se en una habitació amb l'ordinador és conseqüència de la pressió que hi ha, en el nostre, aquí no passa això, és al revés, aquí és la causa, l'aïllament és la causa de l'addicció o dels jocs o del que sigui. Evidentment que hi ha baix rendiment laboral o baix rendiment escolar, depèn de si parlem de joves o adults, pot haver-hi ansietat, pot haver-hi depressió, pot haver-hi un estat d'ànim, això s'ha d'analitzar i s'ha de veure, perquè també podria ser la causa, és a dir, sí que és veritat que hi ha, parlaré de nois, noies, és igual, adolescents, que potser tenen un estat d'ànim baix, estan depressius o ansiosos o són molt tímids, hi ha diferents patologies que pot fer que el nano es tanqui i el seu refugi sigui l'internet. Vale? Això seria una situació. Vale? N'hi ha d'altres que són rebels, que és portar la contrària, és investigar coses, és més impulsius, hi ha diferents tipologies de persones amb problemes d'addicció, no tothom és igual, hi ha diferents factors que intervenen, no? Però bueno, aquest és el que veuríem, no? Que pot haver-hi aquest canvi d'estat d'ànim, aquesta ansietat, sentiment de culpa, ells, les persones que ho està fent, sap que s'està passant, vale? Una altra cosa és que ho reconeixi, això és un altre problema, i quan hi ha diners pel mig, doncs evidentment hi ha problemes econòmics. Sí? Queda clar això? Sí? Ja parlarem una mica també de què podem fer com a prevenció, però aquests conceptes d'ús i abús, jo sempre dic que es poden fer ja des de ben petits, és a dir, quan, hi ha gent que diu no, és que fins que hi ha l'adolescència no podem parlar d'aquests temes, no. Amb un nen petit podem ensenyar que pot menjar una xutxa, però sabem que no li deixarem menjar un paquet cada dia. Pues, és que què li estem ensenyant en aquest moment? Que pot fer un ús o pot menjar alguna cosa, però el que no pot fer és abusar-ne. Vale? Per tant, aquests conceptes d'ús i abús ja ho podem anar introduint des de ben petits. No cal esperar quan ja són grans. Bueno, una mica per què passa tot això. Complicat. No hi ha si fos tan fàcil podríem fer prevenció i podríem evitar-ho, i no és tan fàcil. Per què? Perquè és la combinació de diferents factors. Hi ha uns factors biològics, no entrarem en neurobiològic, genètics i tal, hi ha uns factors psicològics de manera de ser, de personalitat, d'estat d'ànim, aspectes emocionals, hi ha uns factors familiars i hi ha uns factors socials. Vale?
Jo sempre explico que si les màquines escurabutxaques no estiguessin als bars, segurament no tindríem tants jugadors de màquines escurabutxaques. Vale? Per tant, hi ha un factor social important. Si no hi hagués tanta publicitat del Mi Apuesta i del Bet and Win i de les apostes i diner fàcil, segurament tampoc veuríem persones amb problemes d'aquest estil. Vale? De joc n'hi ha hagut tota la vida, per tant, algú hi hauria amb problemes de joc, però no amb la quantitat que es va veient cada vegada més. Vale? Per tant, internet, l'aspecte social o sí, social és molt important, perquè està, està per tot arreu, el tenim 24 hores, etc. Ja anirem parlant. Això és una mica perquè veieu que no és tan fàcil, no? Perquè a vegades s'atribueixen a condicions genètiques o és que aquest tot és molt tímid i es tanca a casa i per això utilitza l'internet. Bé, possiblement sigui un factor a tenir en compte, però possiblement no sigui l'únic. Tornant a fer la comparació amb altres tipus d'addiccions, com és l'alcoholisme, no sempre que hi ha un familiar, un pare amb problemes d'alcohol, hi ha un fill amb problemes d'alcohol. A vegades sí, a vegades no. Per tant, per què? Perquè no han casat tots aquests factors. Vale? D'aquí la dificultat. Ja dic, si fos més fàcil, no? Si poguéssim dir, mira, A més B més C és igual a alcoholisme o a joc patològic, doncs seria molt més fàcil. Bé, si tot això, que és un panorama així general, molt, molt general i molt simplista, és molt més complicat, però bueno, per entendre'ns una mica i situar-nos, ho passem a l'adolescència, doncs ja tenim el problema més greu, més important, no? Per què? Doncs perquè l'adolescència per si sola ja és una etapa de canvis, és el pas de la infantesa a l'edat adulta, on hi ha tota una sèrie de canvis genètics, hormonals, físics, de tot tipus, que genera tota una sèrie de característiques. No? No, ara no farem cap classe de sobre l'adolescència, no és el lloc, però sí que ho hem de tenir en compte, que és una edat en què hi ha tota una sèrie de canvis a nivell emocional, a nivell cognitiu, a nivell neurològic, etc., que fan que sigui una edat més vulnerable. Per tant, l'adolescent és molt més vulnerable que un adult en aquestes situacions. Per què? Per exemple, és l'edat en què comença a prendre decisions. Fins ara li dèiem tot el que havia de fer. Ara ella ha de començar a prendre aquestes decisions. I el que funciona amb l'adolescent és la immediatesa. Vol les coses ja. Crec que això és una frase bastant típica de l'adolescent, no? No vol esperar. La recompensa, el premi, ha de ser immediat. ¿Vale? Per tant, això fa que tot el que sigui amb conseqüències ràpides o premis ràpids sigui molt més valorat per l'adolescent. La pressió del grup. Resulta que tothom torna a les 5 de la matinada. Mentida. Però bueno, ell té la sensació de que tothom torna. ¿Vale? La pressió del grup influeix moltíssim. Jo quan veig nanos adolescents, ells tenen la percepció de que tothom juga i de que tothom ho fa. Igual que el fumador té la percepció de que tothom fuma, que no és cert, no tothom fuma. Però quan un es mou en un entorn de joc, doncs evidentment tothom juga. Evidentment, si jo me'n vaig a fer esport i faig futbol, doncs al meu entorn tothom farà futbol, però perquè jo estic anant allà i amb la gent i em relaciono amb la gent que compartim aficions. Per tant, el jove, l'adolescent, quan entra i ara els vídeos aquests d'internet, clar, tothom està jugant a videojocs, vale? És la sensació que ells tenen, i la pressió de grup, i a més entren en una part molt competitiva, en fi, etc. Vale? Però sí que és l'edat en què això pesa molt, no? És una edat típica per experimentar, per provar coses noves, de la mateixa manera que provaran l'alcohol, que provaran el sexe, doncs també hi ha curiositat, experimentació, i ha de ser així, no, això no és negatiu. Vale? Ells han d'experimentar, ells han de provar. A més, ells es creuen que són, bueno, que ho controlen tot. Vale? Per tant, també és una altra característica de l'adolescència. El fet de buscar guanys immediats, ja ho he dit, ells prefereixen les coses que són immediates, a no haver d'estudiar tot un curs per aprovar l'any que ve o estudiar tot un batxillerat per després anar a la universitat. No? Ja voldríem haver-ho fet. No? És la característica també dels adolescents.
Això ve explicat també per una part de canvis a nivell cerebral, eh? Canvis emocionals, l'estat d'ànim, no?, de l'adolescent, ara està eufòric i de cop i volta canvia i es posa superborde, no? Bueno, forma part també de l'edat i de l'època, vale? Més impulsius, bueno, tot això més o menys ho he dit. Estem d'acord amb això? Algú té adolescents a la sala o ningú té adolescents? I què? Us trobeu en aquestes situacions? Vale. Bueno, i com ho toregem tot això? Difícil. Una de les coses ja anirà sortint, espero que feu preguntes i que anem aquí això, una conversa, vale? És que volem, a vegades els adults el que volem fer és fer-los entendre, no? I jo sóc molt més partidària de passar-los la pilota en ells, en el sentit de que ells diguin una mica què volen fer, com ho volen fer, i donar-los, però ells ho saben, no, són joves i són adolescents, però no són tontos. Vale? Llavors, ells saben perfectament el que estan fent, el que passa que, bueno, que el seu cos, doncs, i el seu cap va a un altre ritme, no? I ara se m'acut una anècdota d'una mare que el seu fill de 17 anys volia marxar de casa, vale? Va dir que volia marxar de casa i que, vale, què hauríeu fet? Va, que això alguns hi us hi haureu trobat i si no us hi trobareu d'aquí poc. Què faríeu? Aconseguir deixar la porta oberta perquè torni. Però, vale, i el deixaríeu marxar? O d'entrada li, home, on te vols anar? Tu amb 17 anys, on t'aniries? On te vols anar amb 17 anys? Bueno, jo només un cas que he viscut i vas al meu fill i no teníem res a fer. I volia marxar. Vale. Clar, hi ha moments en què, bueno, és una opció, no?, deixar-lo marxar amb proteccions o amb la porta oberta, m'ha semblat molt bé, no?, de dir aquí tens la porta oberta, però normalment la primera reacció és on te vols anar amb 17 anys? De què viuràs? I com pagar, no? És la primera reacció que crec que la majoria, o com a mínim el primer intent, si aquest falla, després poder direm, bueno, pues agafa la porta i marxa. Vale? Doncs aquesta mare el que va fer va ser, va, molt bé, perfecte, ostres, que bé, mira, independent amb 17 anys, noi, xapó, vale? Et felicito, i el va acompanyar, van començar a agafar el diari, van començar a mirar anuncis de pisos de lloguer, el nano anar mirant, i van anar a l'immobiliària. I clar, el nano li anava dient, no? Clar, li anaven dient 2 mesos de fiança, etc. Clar, el nano va començar a veure que allò no era tan fàcil. Vale. Tot i que sempre hi ha no, el recurs d'anar a casa d'uns amics, que aquest no hi ha fiança i no hi ha... D'ocupar a casa d'algú, també, no? Però que si... bueno, a mi em va semblar genial l'actitud d'aquesta mare, no? A mi no se m'havia ocorregut fer això, no? D'entrada, el primer que se't passa és dir, ostres, te vas, no?, amb 17 anys. Bueno, doncs per què el va acompanyar? El fet d'acompanyar el seu fill i que el mateix fill va anar veient que allò era molt poc viable, per no dir impossible, bueno, no? No és posar-nos en contra, perquè si ens posem en contra ja l'hem liat, ja en tenim un enfrontament. Perquè, a més, si li prohibim, l'adolescència no es pot prohibir gaire res. Vale? S'ha de negociar tot o acompanyar-los. I en aquest cas el va acompanyar en aquest procés de ser independent, no?, que ell pretenia. Bé, em va semblar un exemple molt, bueno, molt adequat i que es mostra, no?, una mica com es pot fer sense arribar a afrontaments. No, no sé, si teniu altres experiències. Ara parlarem d'això de rentar la roba. No demanava calés, ell va sobreviure amb feines i anar al mercat. Clar, sí, un nano és autònom, vale? Sí. Més o menys. O es treballa... Ara veig un nano, per exemple, que és monitor d'esports al cap de setmana. Clar, llavors ell ja té els seus diners per fer els seus gastos, no? Ja que surt aquest tema de la qüestió econòmica... hem passat d'una societat en què els adults, i aquí hi ha molta gent jove, però una mica més grans, havia, no, els pares segurs ho diuen, els familiars, no, que havien de pagar
que treballaven havien de deixar el sou a casa i es casaven i no tenien absolutament res. Hem passat a una altra generació que els fills no fan res, cap mena d'esforç econòmicament, que els hi donem tot el que volen i més. És a dir, hem passat d'una restricció total a una generositat total, no? Jo espero que ara les generacions que tenim per aquí davant ja ho feu una mica diferent, però sí que és veritat que el tema econòmic és molt important amb l'adolescent. Clar, bueno, amb tothom, però l'adolescent més, no? Si no costa res guanyar, o si jo tinc molt fàcil, o vaig a casa i porto la roba a rentar i m'adonen els diners per sortir, clar, quina conseqüència pot tenir tot això? Que com que és tan fàcil, un dels principis és l'esforç, el guanyar-se una mica les coses, doncs no hi és. Per tant, el nano d'alguna manera el que aprèn és que no cal fer esforç, que jo ja aconsegueixo el que vull, vale? Per tant, bueno, és important, i per això ara ja ho dic pel comentari que has fet, que ell era mínimament autònom econòmicament. Totalment. Clar. El problema és si no tenen 18 anys. Llavors aquí entrem en un tema més delicat, no? Que és el legal. Vale. Però sí que tenim clar que no, l'enfrontament i la prohibició no serveix per res, amb un adolescent. Està a casa, ara 19 anys. Ha tornat. Bueno, això és el que... Bueno, i com has viscut aquesta etapa? Com l'heu viscut? N'heu parlat? Bueno, sempre n'hem anat parlant, sí. Vull dir, era això, tenia la possibilitat que ell tornés a casa, que un germà més petit, i llavors tampoc no hi havia mal rotllo amb els pares, no? És que disgusten. Clar. És un senteu-se que me'n vaig a casa. Llavors ja saps que no pots prohibir. Prohibir, a veure, jo penso que sí, que hi ha moments en què sí, Hi ha moments en què cal prohibir i cal fer mal, entre cometes, vale? Perquè, clar, un segon. Per exemple, no? Si el nostre fill, en principi li direm que no ha de creuar la carretera, no? Si passen cotxes, però si el veiem que va per travessar i passen cotxes, què farem? L'estirarem, no?, del braç? Si li hem de fer mal, li farem mal, però no el deixarem, no?, que l'atropellin. Per tant, per això dic, prohibir no, en principi no, però tampoc deixar fer el que vulguin. Hi ha moments en què hem d'actuar, hi ha moments en què hem de ser... agressius no, però vull dir actius sí, vull dir no, quan dic que no podem prohibir, que no és la primera opció, però sí que hi ha moments en què evidentment hem de posar límits. Per allà hi havia alguna pregunta? No, és relacionada amb aquesta, en casos de menors de 18 anys, com hem d'actuar? Perquè jo també soc de la que obri la porta i que se trobi que no és tot tan fàcil i que provi almenys, però clar, jo no sóc advocada i no ho sé legalment exactament, no? Però sí que hi ha una protecció i que per tant responsables som els pares, vale? Per tant aquí s'ha d'anar més amb compte i s'ha de... però bueno, jo penso que fins a un cert punt no n'hi ha més, no sé, és una... a veure, jo... sempre ha d'haver-hi els pares responsables quan és un menor d'edat, evidentment, no? Però si el nano vol marxar, a veure quines opcions tenim. El fem quedar a casa per obligació i tal? Bueno, potser sí. O intentem negociar una sortida, de tenir-lo una mica com informat, controlat, encara que sigui a distància, vale? I no és un abandó, no és una desprotecció del fill, no? Que el problema és que si ell fa un acte, si no fa res i no perjudica ningú ni res, no passarà res. Vale? El problema és si fa un acte delictiu o el que sigui, doncs és clar, la responsabilitat en teoria és dels pares. Veus? Algun recurs hi ha, però evidentment que són situacions incòmodes i no és fàcil. Vale? Algun comentari més?
Vale, venia una mica això, que prohibien aquestes edats no, però sí que, bueno, negociar. Encadenar els nens. Perquè ja li havia prohibit altres coses, però un dia van marxar i van dir... Bueno, sàpigues, la porta oberta, em penso que està bé, algú més també ho ha dit, no? Deixar l'opció de que torni a casa és aquí i, bueno, i parlem-ne, no? Però sí que m'agradaria que hi ha clar, hi ha coses que no es poden permetre i una d'elles és l'agressivitat. Jo penso que davant d'una conducta agressiva d'un fill, més igual, o d'un adult, més ben igual, aquí s'ha de ser molt contundent, vale? Si els en deixem passar una, en passarem dues. Per tant, aquí jo tinc un parell o tres de manies, entre cometes, i una és l'agressivitat, no es pot permetre de cap manera, l'altra és conduir sota els efectes de l'alcohol. Vale? Per mi són dues situacions que s'ha d'actuar, no es poden permetre de cap manera. Sí que és veritat que, per exemple, els joves, adolescents que arriben, clar, estic parlant dels que arriben a la consulta, amb problemes bàsicament de videojocs, a l'ordinador, etc., hi ha episodis d'agressivitat, hi ha episodis de rebotir coses, hi ha episodis de maltracte. Vale? Sé que per un pare és molt difícil actuar, sí que per uns pares és molt complicat trucar als Mossos, vale? Però crec que és el que s'ha de fer. Bé, les vegades que els pares han pogut fer-ho, que no és fàcil, insisteixo, ha funcionat, perquè com més petit, més funciona. També és cert, no? No és el mateix que ho faci un nano de 14 anys amb un de 18 o 19. Però sí que és veritat que hi ha... És a dir, ells han de veure que poden estirar fins a un cert punt, però a partir d'aquí no. Podem negociar l'hora d'anar a sopar, podem negociar l'hora d'anar a dormir, les hores d'internet, podem negociar moltes coses, però l'agressivitat no. Vale? Jo això ja dic, hi tinc mania, això, i el conduïa sota efectes de l'alcohol, vale? També. I ara hi hauré d'afegir el conduir amb el mòbil, vale? Perquè ja comencen a haver-hi accidents per distraccions per agafar el mòbil. Són situacions que aquí sí que s'ha d'actuar, no podem estar negociant. Vale? I com més actuem, més ràpid, més fàcil és la solució. Si deixem... si deixem que la persona, ja dic persona, o el nano, aprengui que fent la pataleta aconsegueix el que vol, entrem en un cercle de cada vegada pitjor, no? Torno-te amb el tema de les xutxes. Si un nen petit sap que fent la pataleta aconsegueix les seves patates o xutxes o el que vulgueu, què passarà la següent vegada? Que farà la pataleta més forta. Vale? Perquè ella sap, que aquella persona sap que fent la pataleta aconseguirà les xutxes, vale? I és que comença una cadena a veure qui és el més fort, vale? Per tant, aquestes coses s'han d'actuar ràpid. Bueno, després en parlem en tot cas quan diguem de normes i límits, les normes i límits són per complir-se, vale? Però sí que és veritat que, és clar, quan parlem d'addiccions, a més, que ja hi ha totes les característiques personals i socials que influeixen, i a més hi afegim el tema de l'adolescència, doncs evident que la cosa es complica, no? O és l'edat on més, bueno, que es destapa el problema, no? Bueno, era una mica això, no? Ja que l'adolescència té les característiques de la immaduresa, la vulnerabilitat també per l'addicció, per provar coses, per experimentar, el plaer total, l'oci centrat en el joc, les TICs, les noves tecnologies són molt atractives per ells i per tothom, eh? Per tant, és clar, és molt fàcil, no? I hi ha molta curiositat, i hi ha molta cosa per investigar, i per tant és molt fàcil enganxar-s'hi. L'experiència i coneixement sobre l'esport, aquest ho he posat bàsicament pel tema esportiu. Possiblement els que tingueu aquí tingueu fills més petits, però insisteixo que la prevenció s'ha de fer abans. Arriben amb 20-21 anys, arriben amb casos d'estar a la universitat, en l'època també de canvis, de marxar de casa, d'independitzar-se. Hi ha qui s'ha equivocat de carrera i no s'atreveix a dir-ho. Hi ha qui comparteix pis amb algú que juga. Vale? Tots aquests problemes, aquestes situacions, fa que es dongui, no? Una mica el problema, i és quan arriben i tenen el problema. Ara el que està més de moda és el pòquer, pòquer online, i les apostes esportives, per això ho he posat. I el tema d'esport és que dominen molt bé el tema, coneixen molt, són monitors d'esport o coneixen molt bé tot el tema esportiu i per tant s'atreveixen a fer apostes esportives, vale? Com que és molt fàcil, tenen accés 24 hores,
anonimat, parlarem ara una mica d'aquestes condicions, per tant totes les condicions són idònies perquè ho comencin a fer. Vale? Clar, aquí, quan parlem d'això hi ha diners pel mig i aquí és un problema més greu. Vale? Quan no hi ha diners, doncs bueno, són videojocs, normalment els nois videojocs, les noies potser més xarxes, compres, etc. Vale? Però bueno. Llavors, les noves tecnologies el que han fet és això, no? Que han facilitat d'alguna manera l'accés a tot aquest tipus de conductes, que ja de per si enganxen, algunes. Bueno, vale? Per això posava una mica el tema de les apostes i el joc amb diners i els videojocs, no? És el que més es porta, que té això que dèiem, no? Accés molt fàcil, és molt, no has d'anar a videojocs a buscar on comprar-lo i tal, sinó que és fàcil, no té cap cost, són molt estimulants, bueno, els videojocs aquests ja estan fets de manera que enganxen molt, de fet, no sé, algú suposo que coneixerà el Candy Crush, algú ha tingut problemes amb el Candy Crush, segurament, o ha tingut la sensació de dir, ho haig de deixar, no pot ser. Doncs que sapigueu que la manera de fer del Candy Crush és igual que les màquines escurabutxaques de bars, vale? És a dir, estan fets de tal manera que donen la falsa creença de que jo controlo, vale? I llavors et fan, deixen passar de nivells, però després ja no, és a dir, té tota una tècnica al darrere precisament per això, per crear aquesta necessitat, vale? Llavors els videojocs doncs una mica el mateix, han d'anar fent com avatars, han d'anar pujant de nivell, si perden la partida i la deixen a mig fer, doncs resulta que han perdut tot el que han guanyat, etc, etc. Veig que gent que va fent que sí amb el cap. Això què vol dir? Que ho coneixeu, no? Vale. Llavors, clar, això és molt atractiu, i com que tots ho estan i juguen a internet 24 hores i juguen amb gent d'arreu del món, doncs no poden deixar la partida a mitges. Vale? I aquest és el problema que té ara internet. No sé, si aquests que aneu fent que sí amb el cap voleu comentar alguna cosa, o... No? Bé. Vale, i l'anonimat. L'anonimat és un factor també molt important a dintre del tema aquests de l'internet. Clar, l'altre dia en l'última xerrada es comentava l'Aleix que va fer les xerrades a les escoles i deia que quasi la meitat dels alumnes d'una classe o de quasi totes les classes tenen 2 o 3 perfils al Facebook, vale? Que, anonimat, creen un perfil que no és el seu per poder accedir a coses que potser amb la cara no es faria, no? Però bé, bueno, això... Vale. Llavors, una mica el que veiem és aquest, no? Que hi ha hagut un canvi amb el tipus de pacient, de persona, vale, que veiem. Vale? Abans, amb el joc presencial, era bàsicament un home major d'edat, entre 25 i 35 anys o més, això són dades d'algun estudi, la meva experiència és que inclús més grans, vale? Jo he tingut el més petit, he vist de 13 anys, no de joc, però sí de jocs a ordinador, 13 anys el més petit i el més gran, no sé, crec que uns 79 o 80 anys, vale? Vull dir, per tant, aquí al mig tinc tota la gamma. Solter o casat, baix nivell educatiu, baix nivell socioeconòmic i jugava bàsicament fins ara el joc principal que arribava a les unitats d'addiccions eren les màquines escurabutxaques. El perfil està canviant, ara comencen a ser també homes, entre 20 i 30 anys baixa moltíssim l'edat, solter, amb nivell d'estudis superiors, això és important també, ara no és aquella persona que potser no tenia estudis o nivell cultural baix, no, no, arriben gent amb universitaris, amb conductes de risc, també aquí he posat alcohol i altres drogues, tenim un trio que és molt perillós, que és joc, alcohol i coca, vale? Les tres coses. Llavors aquí el problema és, evidentment, que es compliquen. No vull fer venir por a ningú, perquè sempre penso que això és la minoria de la gent que acaba tenint aquests problemes, però bueno, sí que hem de ser conscients que això pot passar. No? Els jocs més habituals, el que us deia, la ruleta, que no l'he dit, apostes esportives i el pòquer, i els videojocs online. Les compres són dones. He tingut algun home amb compres, però bàsicament són dones.
Vale? I torno a dir el mateix, que a vegades sí que tot això va relacionat amb estats d'ànims alts i baixos, o depressions, o ansietat, i que les compres, per exemple, ja ho he dit al començament, no? La sensació d'anar a comprar, uf, me quedo bé, me sento bé i sóc la reina del mambo, no? Amb una peça de roba nova. Vale? És a dir, a vegades, ja dic, a vegades és causa, conseqüència, a vegades hi ha un tema d'això, d'una depressió i una ansietat, i a vegades no, eh? No necessàriament. Bueno, una mica què podem fer? Fins aquí una mica la part així d'exposició general. Algun dubte? No? Bueno, què podem fer? Bàsicament, detectar el més aviat possible qualsevol senyal d'alarma, no? He posat senyals d'alarma una mica per veure què és la xispa que ens pot fer pensar que aquí passa alguna cosa. Perquè està molt d'amagat, eh? El que veiem la punta de l'iceberg, veiem una mica el tarannà i tal, però no sabem moltes vegades el que hi ha al darrere, vale? Per tant, el que ens pot fer pensar que hi ha un problema, algunes d'aquestes senyals d'alarma, vale? Van a dormir super tard o no dormen, no mengen perquè en lloc de menjar estan a l'habitació amb l'ordinador, descuidats en quant a la higiene, no es dutxen, comentaris de mares, no? És que porta, bueno, perquè es dutxi, tinc uns problemes, no? Perquè es dutxi. Abandonar les seves aficions habituals, el que dèiem abans, no? Si abans li agradava el futbol, doncs ja no ho fa. Canvi d'amics, amics que no coneixem, fins ara coneixíem els nens de l'escola, de primària, d'ESO, però ara ja estem perduts, no? Apareixen gent nova. Canvi d'estat d'ànim, irritabilitat, tristesa, cuidado, que a vegades sí que al darrere d'un problema addictiu, entre cometes, pot haver-hi un problema de depressió, de tristesa, d'ansietat, ja ho he dit. Baix rendiment escolar, aïllament, menys participació en les activitats familiars, secretisme, tot això són pinzellades, senyals que podem veure. Però, esclar, tot això a què us sona? Adolescència puro i duro, vale? Amb la qual aquí tenim un problema, que es confon o es pot confondre perfectament tota la sintomatologia o els símptomes o les senyals d'un adolescent que farà tot això, vale? Que pot ser que sigui propi de l'adolescent i per tant, bueno, hem de veure què passa, o pot ser que estigui fent altres coses, no? Per exemple, el tema dels videojocs, que és el que més hi ha actualment, clar, van a dormir super tard, vale? Estan irritables, bueno, és que moltes d'aquestes coses hi són. Vale? Per això dic que, clar, juntem una l'adolescència amb les noves tecnologies, amb els videojocs o el que sigui. Per tant, tenim aquí una bomba. Però bueno, hem d'estar alerta d'aquestes coses, parlar-ne, veure què passa, etc. I com podem fer-ho per evitar-ho? Vale? Solucions màgiques no n'hi han, ja ho sabeu. Però sí que podem tenir això, no? Algunes coses una mica alerta, no? Jo he intentat veure com situava tot això i per un costat és veure què fem amb el tema d'internet, que de fet les altres dos, tres xerrades ja parlen d'això, per tant no hi entraré massa, però sí que és això, no? Intentar tenir un internet segur, adequat a l'edat, hi ha jocs, de la mateixa manera que quan aneu a comprar una joguina per una criatura petita, diu, aquest joguina és per de 3, 5 anys, tal, els videojocs també tenen, és un codi PEGI, i allà hi ha té la recomanació de quina edat són aquests videojocs. Dubto que hi hagi gaire ningú que s'ho miri, vale? Perquè sapigueu que si voleu mirar, podeu mirar les recomanacions de quines edats són. Vale? Espais comuns. Es recomana que l'ordinador, etc., estiguin espais comuns. Ah, ja tinc una altra norma, una altra mania que no he dit, i ara hi penso, que és els àpats sense tele. No faig aixecar la mà de quantes persones teniu la tele a la menjador perquè, o a la cuina allà on te mengeu, perquè potser és massa. Vale? Però normalment la gent té la televisió mentre es menja, mentre els àpats. Vale? Mania meva, traieu la tele del lloc dels àpats. Vale? Ha sigut fins fa poc, fins ara, la primera addicció, la tele. Vale?
La tele és l'elefant que està al mig del menjador i que ningú veu, vale? És el que impedeix comunicar, és el que impedeix saber com està el teu fill, com li ha anat a l'escola, o el pare o la mare, m'és igual, vale? Per tant, la meva recomanació és traieu la tele i veieu que les relacions a casa canvien. Es poden fer extres, evidentment, si un dia juga a Barça, doncs aquell dia ens emportem la bandeja i anem a menjar davant de la tele, vale? O si un dia fan un programa que voleu, tota la família té dret a proposar que, home, jo vull veure aquell programa com ho fem, vale? Però realment es nota moltíssim el fet de no tenir tele durant els àpats. Això ho deia per allò dels espais comuns, digues, digues. Bueno, ni tele ni mòbils, no? Exacte, a casa, ni tele ni mòbils. A casa, en teoria, el mòbil es queda, nosaltres tenim una empresa, llavors hi ha moments que l'has d'agafar, però vull dir, si no és ben bé per això... Ja, exacte, és el, sí, sí, és restringir l'ús o l'accés a mòbils, perfectament, a ordinadors, evidentment, vale? Però com que la tele és una cosa que tothom té com molt introduïda i assumida, que està allà, doncs ja he començat per la tele, després venien els mòbils. Evidentment, que els mòbils també no toquen, hi ha moments en què no toquen. Aquí jo crec que els adults tenim també la nostra part de responsabilitat, perquè potser som nosaltres els primers d'agafar-lo. Amb això dels mòbils i els àpats, no sé si haureu sentit a dir que els mateixos joves ja han optat per, quan fan sopars, vale? O àpats, sí, sopars, deixen el mòbil al mig de la taula i qui el toca paga el sopar. Que a mi em va sorprendre bastant que la mateixa gent jove ja hagués arribat a prendre aquesta decisió. Això vol dir que ells ja reconeixien que el tema del mòbil estava interferint i que estava allà al mig. Per tant, home, si això ja ho fan els joves, què no haurem de fer a casa? Que també és el principi. Per tant, ni tele ni mòbils, al final no podrem tenir res. Sí, el plat. El plat i menjar, que és el que hem de fer, no? Bueno, no sé si teniu experiències, però de, ara fan futbol i no to... Ai, calla un moment que ara fan futbol, o ara fan les notícies, o ara fan una altra cosa, no? Jo crec que això ho hem viscut tots en algun moment, vale? Per tant, oferim-los i és que és mitja hora un àpat, no cal allargar-los, vale? Però bueno, que com a mínim respectar aquests espais i aquests, aquest temps, no? Llavors es pot negociar, evidentment, cada família que s'ho munti com vulgui, o no? Pactar-ho com vulgueu, però sí que intenteu treure la tele dels àpats, i ja veureu com canvien les coses. Una altra norma que aconsellen és no utilitzar noves tecnologies abans d'anar a dormir, ni utilitzar el mòbil com a despertador, ni tenir-lo al costat de la tauleta, etc, etc, etc. Vale? Això us hem fet arribar, aquest és un decàleg, això és una guia que ha fet l'Hospital de Sant Joan de Déu, i és una guia que està a internet, si esteu interessats, bueno, he posat per aquí l'enllaç, però us ho podem facilitar, vale? Que es diu Faros, i bueno, explica moltes coses, i entre elles hi ha aquest decàleg. Vale? I llavors jo, per explicar un per un, podem fer-ho, però em va semblar que estava bé que poguéssiu tenir una còpia. Vale? Per això us han donat una fotocòpia d'això. Bueno, és més, té més a veure amb el tema de l'internet segur, de quin ús fer-ne de les noves tecnologies, si voleu ho comentem ràpidament, no sé com anem de temps, però bueno, anem prou bé, no? Vale, el que us deia una mica del codi PEGI, no? El primer, no? Els dispositius han d'estar adequats al nivell del desenvolupament del nen. El dos, oportunitats, riscos i normes d'ús, s'han de parlar. És evidentment que no, que amb un nen petit no li donarem un joc d'un adult, doncs, bueno, doncs les noves tecnologies també tenen riscos, però tot això té més a veure amb les altres xerrades que parlaven precisament de quin ús en fèiem d'internet, quines seguretats havíem d'agafar, etc. Amb espais comuns i compartit. Bueno, ja sé que tots estaveu pensant, jo què li dic al meu fill quan se'n va a dormir, es tapa amb el llençol amb el mòbil a sota, no? I clar, com el controlo jo? No heu viscut aquesta situació, bueno, doncs és fàcil, no?, trobar joves, adolescents, que això, que fan, sí, me'n vaig a dormir, però després allà sota
no? Al llit, doncs, amagat amb el mòbil, clar, no ho veus perquè tampoc hi ha llum, vale? O jugant, o a les 3 de la matinada, eh? Vull dir que no és fàcil controlar tot això, però s'ha d'intentar, o com a mínim que ja vinguin des de petits una mica amb aquestes idees. El temps de connexió s'ha de compartir, s'ha de veure, s'ha de pactar, quan connectem, quan no, etc. Jo conec bastanta gent ja, mares i pares, que van al router, amb el router a la feina. Vale? Ostres, haver d'arribar aquí és dur, eh? Però és el que s'ha de fer. Clar, sí que la primera opció és intentar controlar-ho, va, intentem negociar-ho i si podem controlar, perfecte. La segona opció és un pas més, tancar pàgines, en tema de jocs, per exemple, podem posar filtres, tema de postes també podem filtres i tancar accessos, però hi ha un moment en què no podem, no? Si no ho podem controlar, perquè el nano està a casa perquè no estudia i no fa res, què faig? Pues, bueno, pues sí, s'emporten el router a la feina. Per tant, que no us estranyi que això passa. Ensenyar, bueno, l'ús de les xarxes socials. El 6, jo amb aquest també insisteixo molt, ensenyar-los a ser crítics. Segur que heu tingut l'experiència de que us ha arribat un WhatsApp dient que no sé qui es va morir. I dius, aquesta notícia, però si això fa 5 anys que aquest senyor és mort. Vale? Però ja l'hem reenviat. No us ha passat? Alguna experiència d'aquestes? Doncs hi ha molta gent que sí, que li passa. No som gens crítics. O això per què ho diuen? Qui ho diu i per què ho diu? Vale? És que si ho envies a un xip que porta com un xip i si ho envies que t'ha fet una sola de... També pot ser, vols dir que hi ha un xip que tu no saps? Sí. Vale, pot ser. Sí, sí, a vegades això a l'altra xerrada també es va comentar que quan envies coses o reenvies ja estàs obrint la porta a què recullen tota la informació teva. És que ella diu un xip, és això, sí, sí. Per tant, clar, tot això és informació que no se sap i els adolescents tampoc saben. Doncs és això, sí, sí, està bé allò del xip. És una manera de dir-ho i d'entendre que quan estem passant informació no només passem allò, sinó també molta més cosa que hi ha dins. Bueno, estar informats, bueno, per això esteu aquí, per tant aquest punt ja l'hem fet. En definitiva, també el que s'ha d'aprendre és a fer un ús responsable. Vale? És com tot. Torno't a posar l'exemple de l'alcohol. Un adolescent segur que pren alcohol, segur que ho prova, un moment o un altre. No? Però el que li hem d'ensenyar és que a fer-ne un bon ús, no un abús. Vale? Per tant, ensenyar-li, doncs sí, està bé, però fes-ne un ús responsable de les noves tecnologies, igual que en faries de l'alcohol. Vale? Que pot haver-hi un moment que ens passem, vale? No passa res. Tot això ho hem d'aprofitar per veure què ha passat, com ha passat, com s'ha sentit, què podíem haver fet en lloc de... Vale? És a dir, quan hi ha un episodi de descontrol amb alguna cosa, el que hem de fer és rescatar-lo. I, vale, què ha passat avui? Per què ens hem enfadat? Com t'has sentit? És que m'has dit o m'has tancat l'ordinador i jo estava mitja partida. Situació bastant típica, també. Vale. I per què t'he tancat l'ordinador? Home, perquè ja feia mitja hora que m'estaves dient tanca l'ordinador. Vale. Doncs com ho podíem haver fet? Home, és que vull que m'avisis abans. Clar, és hora d'anar, tenca que el sopar està a taula. I els nanos et diuen, home, avisa'm abans, donem-li temps perquè acabi la partida. Bueno, doncs pues vale, tu vols que t'ho digui abans? Vale, doncs t'ho diré abans. Vale? Va, negociar totes aquestes cosetes. És a dir, que sí, que em pot fer un ús, però de forma responsable, sense passar-se i sense interferir en la dinàmica personal i familiar. Vale? Bueno, el dels símptomes de les addiccions, ser coherent, això ja com a pares. Bueno, teniu el document i si teniu interès, doncs això, ho podeu buscar a internet, hi ha molta més informació per pares també, etc. etc. Això anava, perdoneu. Aquí, el paper de l'adult, és que teníem... No, ara m'he passat aquí, vale? Comunicació i acceptació. És
molt important la comunicació, després vaig a l'altre i acabem de parlar de comunicació, i acceptar, és a dir, hem de reconèixer que aquella persona, aquell nano, el nostre fill, està en la situació en què està, que potser els estudis són un pal, doncs sí, potser sí, és veritat, però què podem fer? Vale? És a dir, sempre acceptant, és que la vida és un desastre, tot no val res, que estan adolescents i s'ho qüestionen tot, doncs, vale, doncs sí, eh? És a dir, no, no vol dir donar-li la raó sempre, però acceptar que ell està en aquesta situació i que no és fàcil, vale? D'això nosaltres diem estar ambivalent, és a dir, vol i no vol, com tots els adults estem ambivalents alguna vegada, no? És a dir, que hem d'entendre i respectar que no, no està bé, que no, està, que no s'ho passa bé, que té aquest dilema, que no sap si estudiar, si anar a treballar, no sap què fer i, bueno, pues sí, eh? I comunicar-ho. Per comunicar bé, bueno, cal escoltar, i a vegades a mi em diuen és que la meva parella no, no m'explica mai res, i me diuen a mi, diu, no sé quan esteu sols, què parleu? Diu, no sé, vols dir que parla? I dic, sí, perquè jo callo. Vale? És a dir, perquè l'altre pugui parlar, un ha de callar. I a vegades, com que sempre n'hi ha un que xerra més, doncs l'altre no, es agafa una mica un paper més passiu. I clar, ja no, no? Com que ja xerra l'altre, doncs jo callo. Doncs no, si calleu, amb els fills passen això. Eh? Els hi comencem a donar el rotllo de disco de ratllat, no? De que renta les dents o deixa l'ordinador, tantes vegades que no ens fan cas. Quan en fan cas? Quan... o fas un canvi de to de veu, que ells saben que ara va en sèrio, o quan piques a sobre la taula ja n'hi ha prou, fins aquí hem arribat, ah, després sí, després reaccionen. Què vol dir això? Que ja s'han acostumat a tot aquest discurs. Ja tenen, ja, no? I fins que no canvies el to, allà no es mou ningú. Això és un esgotament pels pares, perquè clar, et canses d'anar dient el mateix, no. Eh? És a dir, hem d'aprendre tots plegats, no? A dir les coses i dir, va, prou, ara va en sèrio, eh? I no, no esgotar-ho, no? Aixeca't, desperta't, etc, etc. Podríem posar molts exemples. Eh? Una cosa important, el temps d'oci, diversificar-lo. No està malament que utilitzin internet i que a ratos doncs, estigui com una alternativa. Ja està bé, però a part d'això hem de tenir altres coses. Hem de poder sortir amb els amics, no només trobar-nos per al Facebook, sinó sortir, anar a aprendre alguna cosa, podem fer esport, podem fer coses artístiques, podem fer el que vulguin, no fer res. Soc un altre fan, tinc gran, també mania, amb el badar. ¿Vale? Sempre dic que hem de recuperar la paraula badar. No fer res també està molt bé. Eh? I tenim un ritme que no ens ho permetem i sembla que si no fem res estem malament. No, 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 no passa res perquè estiguin al sofà sense fer res. Eh? Està bé, hem d'aprendre a avorrir-nos, però això és, també hi ha una altra història, ja no té res a veure amb les addiccions. Establir normes i límits, ser un bon model, això és important. No n'hi ha prou amb dir-ho, sinó que ho hem de fer. Vull dir, està clar que els fills fan el que veuen, no el que diguem. Vale? Si diguem que t'estimo molt, però faig coses que demostren que no t'estimo, no funciona. O si te dic que s'ha de ser puntual i jo sóc la primera d'arribar tard, el que ells veuen és que es pot arribar tard i no passa res. Vale? Per tant, és molt important el model, i això ho sabeu des de sempre, no? Des de petits, que ja algú us ho ha dit abans. Fomentar l'autocontrol, que ells proposin, vale? Que és el del noi quan es va voler independitzar, com fer-ho, no? En ús d'internet, com ho vols fer? Que siguin ells els que proposin. Ells saben, eh? Saben i ho diuen. Eh? Normes de convivència a casa. Bueno, com ho vols fer? Què, no? Negociem, va, quina posen tu, què demanes? I normalment es fa, no? El fill demana, bueno, als pares, doncs mira, a mi m'agradaria que me cridéssiu mitja hora abans d'anar a sopar. I els pares diuen, vale, doncs molt bé, intentarem fer-ho. I els pares diuen, vale, doncs a mi et demanarem que no contestis malament o que no cridis. Això i de bon rotllo, és a dir, i sempre que ell pugui proposar, ells saben, eh? Insisteixo que ells saben molt bé el que els hi passa i també saben la solució. Transmetre confiança, això jo aprofito i comento el tema de la seguretat, el que dèiem al començament de la sobreprotecció, de la hiperprotecció. Jo un exemple que poso també habitualment és si amb un nen la mare o pare l'ajuden a fer deures perquè no, home, perquè és que suspèn, va just, no sé què,
i l'ajudo a fer deures qui aprova. El nen o la mare? Aprova. I com se sent el nen? L'autoestima a qui li puja? A la mare o al fill? No, perdó, el nano no. No, al nen no li puja l'autoestima perquè ell sap que no se l'ha guanyat aquell aprovat. Vale? Ell sap que aquell aprovat li han donat perquè la mare o el pare o qui sigui l'ha ajudat a fer els deures. Vale? Per tant, el que estem fent en aquests moments és baixar-li, bueno, no ho fem directament, però sí, com a conseqüència té una baixa autoestima. Tots sabreu, experiències haureu passat, de que aquella cosa que us ha costat un esforç, que us ha costat molt, que heu patit, però que l'heu aconseguit, home, puja l'autoestima. Estiu orgullosos d'haver aconseguit, jo què sé, fer una marató, per dir alguna cosa. Sí? Vale, per què? Perquè us ha costat. Clar, si us la fan o us ajuden, no té massa mèrit. Per tant, el nen, quan l'estem ajudant a fer deures, quan l'estem ajudant, una cosa és estar al seu constant, acompanyar-lo sí, fer-los no. Vale? Perquè ells ho saben. Per tant, ells ho saben perfectament que allò, aquell aprovat no és seu, que no se l'han guanyat. Vale? Per tant, l'autoestima baixa. Vale? Per tant, res. Més val que suspengui, no passa res, aprendrem, estarem al seu costat, direm, va, vinga, ens hi posem, amb què et puc ajudar? Amb què et puc ajudar? És diferent, eh? Que fer-li o dir-li el que ha de fer. Una altra cosa és si tenim paciència, si tenim temps i si trobem el moment per fer-ho, tot això. Això és una altra dificultat, no? Però la idea és que sí, no? Amb aquest llibre o article que ha sortit ara de la hiperprotecció, parlen de la situació habitual, no? Del sortir del col·le, anar amb l'entrepà, i ja donar-li tot fet, i ja... Hi ha un tema que a mi també sempre m'ha cridat molt l'atenció, que els que em coneixen ja m'ho han sentit a dir alguna vegada, és que és curiós, tu surts, vas a mirar a la sortida de les escoles i veus totes les mames i papes amb la motxilla. Qui porta la motxilla dels nens? Les mames i papes. Per què? Ja ho sé, els llibres pesen molt i agafaran mal d'esquena. Potser sí, però la solució no és portar-los-hi. Vale? Una altra situació que també és un tema més, bueno, personal, observació, que em crida molt l'atenció, per exemple, que no hi ha nens petits als enterraments. Enterraments d'avis. Vale? Estic parlant d'enterraments. Què els estem protegint? Els estem protegint? Els estem posant aquí una coixí de... que no... La mort és una cosa que hi és i no l'hem d'amagar. I estic dient morts naturals de gent gran, no estic dient morts traumàtiques, eh? Cuidado, ¿vale? Però és una realitat. De què els estem protegint? El que els fem és indefensos. Quan nosaltres els hi solucionem tots els problemes, els creem indefensos, ¿vale? Això són coses generals de pares i mares i adults, però que, bueno, que en el món de les addiccions passa el mateix, eh? Hem d'estar allà al seu costat, sí, però que ho provin. És a dir, vale, què passa? Com t'has sentit? No? És a dir, la sobreprotecció no és bona. La sobreprotecció provoca baixa autoestima, indefensió. No donem estratègies perquè aquella nano creixi bé amb possibilitats, amb criteri, amb recursos personals. Vale? Clar, si els hi donem tot fet, ells no n'aprenen. Vale? Llavors jo tinc aquestes dues coses, de la motxilla de les mares, que totes les mares amb la motxilla, i el fet que em va cridar molt l'atenció amb això, no? Els enterraments, que dic, de què els estem protegint? S'hi trobaran un dia o un altre, vale, que potser hi ha situacions que no, eh? No estic entrant ara en detall, però així, en general, dius, home, fixeu-s'hi, a veure què hi ha. Bé, una mica tot això. Transmetre confiança i seguretat anava per aquí, no? Si jo ho estic fent tot jo, li estic demostrant que no confio en ell. No, jo confio en tu i fes-ho, t'equivocaràs, bueno, i què? No passa res. Com n'hem après tots, fent i desfent, no? I ens hem equivocat una vegada i hem rectificat i hem tornat, vale? Per tant, el bo és confiar. Si nosaltres, no, això ja ho faré jo, o això es fa així, ja passem per davant, que això també és un problema dels pares i mares, no? Que ja passem per davant, doncs li estem demostrant que no confiem massa, o ell pot rebre això com una falta de confiança. Per tant, és una altra cosa a tenir en compte. Bueno, i això, que és això que afavoreix l'autoestima, no? Tot el que costa una mica, tot el que costa un esforç,
és en benefici de la persona, vale? Perquè és ell ho ha aconseguit. Per tant, deixeu que s'equivoquin, deixeu que ho intentin, i si fracassen la primera vegada no passa res, hi ha oportunitats. A mi m'agrada molt això, i no passa res. Penseu que realment hi ha molt poques coses importants a la vida. Vale? Ens hem equivocat, vale? I què? Vale? No hi ha la veritat, no? No hi ha un llibre, no? Per sortir lo de pares, ara també està com molt de moda, no? Missatges, doncs, de que això, no? Èpoques en què s'ha seguit l'estivill, estivill, no? El del son, que tothom anava amb el llibre a la mà a veure quan havia de dormir el nen. No cal, no? Bé, a vegades amb sentit comú i estimació i poca cosa més n'hi ha suficient. Per tant, no, penseu que no, la veritat no existeix. No hi ha ningú que tingui la raó. Després us passo una que acaba de confirmar això. Vale, aquest ja l'hem comentat. Bueno, aquí era parlar una mica de la comunicació, però jo me sap greu per si després potser us quedeu sense temps per fer preguntes. No? Hi ha comentaris? Vale, doncs segueixo. Tema de comunicació. Hem de definir bastant, no? La conversa, el motiu de la conversa. Si ara anem a parlar del tema d'ordinador, ara anem a parlar d'això. I no me vinguis a treure el que vaig fer la setmana passada. Vale? Que això també ho solem fer, no? Quan ens enfadem, què passa? Amb les parelles, amb les famílies. Comencem a retreure lo de, d'anys a... No, no, anem a parlar d'això. Concretem el tema i concretem que les solucions també. Un sol tema, centrar-nos en el present i no remoure el passat, utilitzar la primera... És important no només el que fem, sinó com ens sentim. Penseu que funcionem amb el que pensem, amb el que fem i amb el que sentim. Vale? I el que sentim, sempre veiem el que pensem. Però difícil que pensem o parlem del que sentim. Com t'has sentit el dia que has sortit al vespre i tots els teus companys s'han fumat un porro i tu no? O tu sí, no ho sé. Parlem de com s'han sentit. No de si han fumat el porro o no. És igual si l'han fumat o no. Vale? L'important és com s'han sentit. Si no ho fan, se sentiran discriminats. És que tothom el feia, m'he sentit marginat. Això passa a la gent que no fuma. Bueno, ara ja potser cada vegada menys. Però és important saber com s'ha sentit el fill o filla en aquestes situacions. Bueno, que ells puguin dir la seva, evidentment. Escoltar amb atenció. No val escoltar fent altres coses. Vale? Jo recordo una experiència personal, fent la típica situació, amb nanos petits a casa, ells allà a la taula fent deures i allà fent el sopar, i ja te parlaven, sí, sí. Mama, que no m'escoltes. Pues cert, no t'escoltava. No ho vaig dir en aquell moment. Home, que sí que t'escolto. No, el nano vol que estiguis per ell, vale? No que estiguis fent una altra cosa. Vale? Per tant, aquestes experiències que tots haurem passat en algun moment, doncs és important, no? Si cal, reservem 10 minuts i anem a parlar d'allò, vale? Però no fem 10 coses alhora, que no els farem bé. I ells ho noten, Vale. Bueno, una mica és el que en diguem escolta activa, és a dir, estar per lo que estem, escoltar, entendre el que està dient, comprovar que ens han entès, que estem parlant del mateix, donar no? Una mica tota aquesta manera de fer, no té més. Bueno, tema normes i tema límits, vale? Que és el més, bueno, més complicat, no ho sé. Una norma és aquella, a casa funcionem amb determinades normes, no? I un límit és quan dic hasta fins aquí hem arribat, no? Que és el que dèiem, per exemple, de l'agressivitat, no? Quan hi ha una agressivitat, això és posar un límit. Aquí, això ja no, no? Això ja ens hem passat, sí? Per tant, han d'estar clars. S'han de negociar i s'han de parlar abans, I s'han de parlar abans les conseqüències de si no ho fan. Això és bastant típic, que posem normes, però no diguem quin és el càstig. Bueno, i si no ho faig, què em passarà? Vale? Per tant, s'ha de pactar abans i s'ha de fer. I hi ha una cosa molt important. A mi m'és igual la norma que poseu, però si poseu una norma, que la pugueu complir. Vale? Estaràs un mes sense tele. Això es deia fa 10 anys enrere.
Vale, ara es deu dir, no, si no, te trec el mòbil. Li traurem? No, doncs no ho diguem. Vale? Estem provocant precisament l'efecte contrari. Estem provocant, li estem ensenyant que se pot saltar les normes i que no passa res. I això, amb adults, es converteix en saltar-se stops o saltar-se qualsevol altra norma social. Vale? Per tant, qui té l'obligació, entre cometes, obligació, de fer educar amb això són els pares. És a dir, les normes hi són per complir-se, i si no, no els posem. I jo sempre explico, més val no posar una norma que no m'has posar-la i no fer-la, o no complir-la. Vale? Si no, penseu en les parelles, la violència de gènere, entra en aquest cercle, una part. Vale? És a dir, ja, jo et deixo, si hi tornes et deixo, però com que hi tornes però no et deixo, per tant jo el que li estic ensenyant a aquella persona és que em pot seguir agredint, que jo no me'n vaig. Vale? Per tant, si això ho podem intentar evitar des de petits, perquè quan diguem ara prou és ara prou, doncs perfecte. I si hem castigat que si no fas el que sigui, doncs a treure el mòbil, hem de treure el mòbil, i si no, no ho diguem. I no passa res si no ho diguem, vale? Jo prefereixo no poseu cap norma si no us veieu capaços de complir-se. Perquè l'aprenentatge precisament és tot el contrari. Vale? D'aquí la importància de les normes. Vale? Han de ser clares, flexibles, és a dir, negociades, concretes, no val. No? Oh, és que vull que sigui més carinyós. Veure, què vol dir això? Algú sap? Si ara jo pregunto aquí què enteneu per ser carinyós, segur que tenim 10 coses diferents. Què enteneu per ser carinyós? Que em faci un petó quan arribi a casa? Que em digui que maca que estic? Que segurament tothom pensa coses diferents, vale? No pot ser una norma així, ha de ser concreta, que hem de saber de què estem parlant, vale? Bueno, argumentades si es pot, adaptades evidentment a l'edat i les normes, i bueno, coherència i responsabilitat. Jo ja dic, insisteixo, prefereixo no posar normes abans de posar-les i no complir-les. Sí? Bueno, i ara aquí, no sé si es veu bé o no, vale? La norma, és la part sèria i la part de broma. Vale? Això és una bona norma. Es llegeix? ¿Llegeu bé des d'allà darrere? Querido hijo, esta semana cambiaremos todos los días la contraseña del wifi. Para conseguirla de hoy, tienes que limpiar tu habitación, lavar los platos, tirar la basura. Mamá y papá. Queda clara, no? La norma està claríssima, no? No està negociada, o potser sí, no ho sabem, però bueno, a mi em va semblar que era molt adient, no? Per posar una mica... Bueno, que també està bé agafar-nos les coses en broma, i amb humor, vull dir, està molt bé deixar una nota així allà, no? Recorda, no? Si hagués impactat, jo hauria posat, recorda que, ja saps del que hem parlat, no te n'oblidis, no? I bueno, l'altre és una mica el que passa bastant, no? O no ho sé, però bueno, l'altre era més en plan de broma, no? Mi mamá en el WhatsApp, mi papá en el Facebook, i jo cagado y muerto de hambre. Bueno, aquest era una mica per fer la cosa una mica informal, no? Però que no deixa de ser bastant el que passa en alguns moments. Sí? I per acabar... Aquest, tampoc no sé si es veu bé, ja us el llegeixo, aquest me'l van passar, jo he anat dient que feia la xerrada i he anat dient si veieu imatges o coses d'aquestes passeu perquè està bé, no? Tenir material d'aquest. Això és un cartell que va posar un pediatre a la consulta, que suposo que potser algú ja el sap o ho coneix o no, ¿vale? I us el llegeixo. Lo mejor no es el pecho, lo mejor tampoco es el biberón. Lo mejor no es que lo cojas, lo mejor tampoco es que lo dejes de coger, lo mejor no es que lo tumbes así, lo mejor tampoco es que lo tumbes del otro modo. Jo recordo que a la meva època, quan jo tenia nens, es havien de posar boca d'arròs, ara després al revés, en fi, doncs va per aquí. Lo mejor no es que lo tapes de una forma, lo mejor tampoco es que lo tapes de otra forma. La mejor no es que lo abrigues con esto, lo mejor tampoco es que lo abrigues con aquello. Lo mejor no es que le des purés, lo mejor tampoco es que les des trozos.
lo mejor, quantes vegades, no?, dubtes d'aquests amb bebès, no?, quan li haig de començar a donar la papilla triturada, no?, aquestes coses, no?, bueno, doncs pues aquí us ho aclareix tot. Lo mejor tampoco es que les de... Ay, lo mejor no es lo que te dice tu madre, lo mejor tampoco es lo que te dice tu amiga. Lo mejor no es que esté con una niñera, lo mejor tampoco es que vaya a la guardería o esté con abuelos. Lo mejor no es que siga este tipo de crianza, lo mejor tampoco es que siga ese otro estilo de crianza. ¿Sabes lo que realmente es lo mejor? Lo mejor eres tú. Lo mejor es lo que a ti te hace sentir mejor. Lo mejor es lo que tu instinto te dice que es mejor. Lo mejor es que a ti, lo que a ti te ayude a estar bien también. Lo mejor es lo que te permite a ti ser feliz con tu familia. Porque si tú estás bien, ellos reciben lo mejor. Porque lo mejor eres tú. Porque si tú te sientes segura, ellos también se sienten seguros. Porque si tú crees que lo estás haciendo bien, tu tranquilidad y felicidad les llega a ellos. Porque lo mejor eres tú. Dejemos de intentar decir a cada madre y padre qué es lo mejor, porque lo mejor realmente para tus hijos eres tú. ¿Vale? Jo aquí, bueno, penso que jo estic totalment d'acord, no és el que us deia, no hi ha maneres de fer les coses, a vegades ens compliquem molt la vida i no és tan complicat. Si vosaltres digueu blanc, doncs és blanc i punto, i qui dirà que és negre? Que hi ha algú que, bueno, doncs ell que faci negre. Vale? És el que us deia, la veritat no existeix. Hi ha algú que tingui la veritat absoluta? No. Per tant, lo important és que sigueu coherents amb vosaltres mateixos, amb els vostres principis, la vostra responsabilitat i la vostra coherència. I punto. I no hi ha si biberon o no, si d'un costat o de l'altre. Jo hi afegiria, és igual si mòbil sí, és igual si mòbil no. Vale? Lo important és que sigueu coherents, que sigueu responsables, que transmeteu aquesta seguretat, aquesta confiança amb el nen, jo confio en tu. Després es queixen a vegades de que, ostres, m'has delegat massa responsabilitat i jo no puc assumir-la. Bueno, però parlem-ne, vale? Però no podem transmetre por als nostres fills, no podem transmetre inseguretat. I no passa res, no tingueu tanta por. És que a vegades jo l'exercici és, què pot passar? Què és el pitjor que pot passar? Què pot passar? Feu-vos aquesta pregunta cada vegada que tingueu un dilema amb els vostres fills. Bueno, i ara què? Li dono 10 euros per sortir o li dono 20? Què creus tu que li has de donar? 10? Doncs pues dona-li 10. Què passa? Que n'hi haurà un altre que em portarà 20? Sí. I n'hi haurà un altre que em portarà 5. I què? Vale? Lo important és la coherència que estigueu vosaltres, que vosaltres estigueu segurs, que vosaltres, mira, jo ho veig blanc, potser m'equivoco, potser sí, però jo crec que això. Vale? Llavors, per mi és el missatge que heu de transmetre. I no tingueu por. Por a equivocar-nos a què? Vale? No hi ha. O si hi hagués una recepta no estaríem aquí. Perquè ja tots la tindríeu i ja està. I estaríeu funcionant amb la recepta. Però no hi és. Vale? Per tant, és més important tots aquests missatges de coherència, de parlar, de responsabilitzar una mica, de seguretat, confiança. No es pot anar generant por. Els nanos la capten, la viuen, la palpen. Igual que palpen l'estimació. No cal que els hi diguem que els estimem, o sí, vale? Però és bo dir-los-hi, però no cal. Vale? I, per últim, i ja que no xerreu vosaltres, xerro jo, bueno, hi ha una carta, que no sé si algú la sap, que és la carta del vostre fill, i diu... És més llarga, però jo tinc aquesta. I a l'internet hi és i la trobareu que és més llarga. Però bueno, no em donis tot el que demano. Això és un fill, els pares. No em donis tot el que demano. A vegades solament demano per veure fins quan puc agafar. No em donis sempre ordres. Si en comptes d'ordres em demanessis les coses, jo ho faria més de pressa i més a gust. Acompleix les promeses, les bones i les dolentes, el que dèiem del càstig, si poses una norma compleix-la, si no, no la posis. No canviïs de criteri tan sovint, decideix-te i aguanta aquesta decisió. Sigues coherent, està dient que siguem coherents. Deixa'm valdre per mi mateix, si tu m'ho fas tot, jo mai podré aprendre. I estima'm i digue-m'ho, a mi m'agrada escoltar-te dir-ho, encara que tu no creguis necessari dir-ho. És necessari que els hi diguem, els estimem. I un altre, mai és tard per tenir un nan, un fill a la falda, per gran que sigui.
encara que tingui 20 anys, 30 anys, a vegades s'ha vist imatges amb un avi, amb el seu fill, doncs sí, a vegades és al revés ja, però bueno. És a dir, no tingueu por de mimos, de carinyo, d'afecte, de mostrar sentiments, ells ho necessiten. I els adolescents, per molt adolescents que siguin, també ho necessiten, més que ningú. Ai, no ho facis a davant de l'escola, Això fes-ho a la cantonada abans d'arribar a l'escola, vale? Però transmetem tots aquests, bueno, per mi, valors o manera de fer. Vale? I jo, bueno, si voleu segueixo, però... No, home, jo penso que... No sé, va, temps lliure, preguntes, comentaris... A mi m'agradaria també saber la vostra aportació, perquè és enriquidora, digues. I escolar inclús que costa fer entendre a un fill que tu no li deixes o tu no li regales un mòbil per anar a l'escola, no? A vegades sempre que ho entenguin, però és com una lluita perquè si no tenen un mòbil t'agafaran el teu. I crees com una mica la sensació de que si vols ser tu tan coherent, responsable, vas una mica contracorrent, no? I a vegades penses que si ho estàs fent bé, estàs creant també una persona que es trobarà una realitat que potser no sé si m'entens una mica. Sí, sí. Jo tenia una amiga que ja feia anys que va fer aquest, precisament el mateix comentari, no? I era anant a fires, a les barraques, quants diners se li havien de donar. I tothom es veu que era molt generós i ella va dir que no, que ella li donava no sé quina quantitat, és igual. I diu que és difícil anar contracorrent. Realment és difícil. Però jo ara m'ha vingut al cap. I una persona vegetariana què fa? Va contracorrent? És a dir, no sé, sí que vull matitzar una cosa, i és que és veritat que ara, en aquests moments actuals, anar sense mòbil a una determinada edat és discriminació. Per tant, ens ho hem de plantejar també, tens raó. Hi ha gent, algú me va comentar l'altre dia, diu, bueno, és que jo li he donat als 14 anys, però és que ha sigut l'últim de tenir mòbil a la classe. Bueno, doncs sí, i potser ens ho hem de plantejar, o potser donar-li un telèfon. No, sense internet, o depèn de l'ús que n'hàgim de fer, no? Depèn de les circumstàncies. I sí que és veritat que a vegades, si vols ser al 100% coherent amb les teves idees, pots tenir algun conflicte d'aquests. Llavors, bueno, és tot veure si puc... Però, per exemple, uns pares que no tinguin mòbil, que dubto que ja passi gaire, ja això, però bueno, clar, si jo per norma, per coherència meva, personal, no en tinc, què faig? Però ell haurà vist això a casa, per tant, per ell el normal és això. Sí que entrarà en conflicte, Bueno, llavors haurem de negociar, a veure per què vol el mòbil, quin ús en vol fer, per què el necessita. Si només és pressió de grup, home, ens ho hem de plantejar, vale? Perquè així és què vol dir, que el dia que tothom begui alcohol jo també ho veuré. Vale? Vull dir, la pressió de grup és un tema que s'ha de parlar, i bueno, fins a quin punt i per què sí. Si només és pressió de grup, insisteixo, poder s'ha de parlar. Però sí, aquestes situacions hi són, però bueno, no passa res, ara en aquest moment jo penso que no te l'haig de donar, per això, per això i per això. Mira, si vols d'aquí un mes en tornem a parlar, vale? Ja no diguis d'aquí un any, però bueno, dona't marge i mentrestant pensa't per què sí, per què vols el mòbil, no ho sé, una possibilitat, però sí que és veritat que anar contracorrent és complicat. Jo crec que això de vegetarià és una decisió que pren normalment una persona ja gran o si la família vegetarià, no sé. Això no és tan important per ells com tenir o no tenir mòbil, vale? I jo, per exemple, m'he trobat que encara el meu fill de 12 anys i mig no té mòbil, però ara ja en tindrà. I per què? Perquè ha estat un grup de WhatsApp per fer cosa conjunta de l'escola i en 20 minuts no ha arribat 30 i, clar, jo no vull atendre el WhatsApp d'una nena, a més, no? I, sí, no? Sembla bé. I quan dius i per què vols mòbil, t'explicaran que tot serà per l'escola, que tot serà per fer feines i el farà servir de l'altra manera, això ho sabem. Jo us remetria això, És a dir, és igual si tenen mòbil, l'important és quin ús en farem del mòbil. És a dir, a mi m'és igual si tenen mòbil o no, vale? Però quin ús en farem? Aquí és on te penso que hem de ser coherents i responsables. I aquí el que no tenim són gaires eines per controlar, no?
Vale? Vale. I per què necessita un nen de 12 anys un mòbil amb internet? Perquè ara mateix el grup aquest de l'escola fa feina per WhatsApp. Vale, doncs... Vale, doncs ja tenim un argument i una raó de tenir-lo. Vale, molt bé. Cada quan mirarem el WhatsApp? Què farem? Primer els deures o primer mirarem el mòbil? O durant els deures jo me quedo el mòbil i després, quan estiguis, o abans de fer els deures, mirarem què s'ha de fer, si és que funcionen així, i els faràs, però mentre facis deures no hi ha mòbil. I abans de sopar o després del sopar te'l tornaré a deixar. O com vols fer-ho? Bueno, amb 12 anys podem de decidir els adults. Però bueno, potser sí, ell ja pot començar també a dir alguna cosa. És a dir, no és tan important, no li donem tant importància si té mòbil o no té mòbil. Si en té, perquè hem decidit que és necessari o té les seves avantatges, doncs vale, bé, vale, que en tingui, però com l'utilitzarem aquest mòbil? És a dir, la tele la teníem sempre oberta, deixàveu els vostres fills mirant la tele el que volguessin i quan volguessin, doncs per què amb el mòbil sí? És que veig que hi ha gent que fa que no li deixava. Per tant, és una mica el mateix, eh? Clar, sí que sempre hem tingut el recurs de la tele, doncs mira, no me'n molestis gaire, vés a mirar dibuixos, no? Però controlàvem el que feien i què miraven a la tele. Clar, com sempre hi haurà gent que sí, hi haurà gent que no, és evident, no? Però clar, doncs si controlàvem una mica l'ús de la tele, doncs hem de fer el mateix amb l'ús del mòbil. Ara, aquestes pautes, quan, com i en quin moment l'utilitzarem és el que heu de pactar i negociar. I ells han d'entendre que hi ha moments en què no es pot mirar la tele, perquè toca fer deures, o perquè, no sé, vosaltres a la feina si podeu mirar el Facebook, qui tingui Facebook, el que sigui. I que esteu treballant i no esteu mirant el Facebook, doncs ells han d'entendre que ara és hora de fer deures i ara és hora d'estudiar, i per tant ara no toca mirar el Facebook, ja el miraràs quan surtis. Hem d'aprendre tots plegats a negociar tot això. I dic tots plegats, eh? Perquè sé que no és fàcil. Digues, digues, poder te sentim. També trobes ara, com el meu fill té l'edat que tinc, a part de l'Ocupa, no? Tinc un nen de 12 anys i a casa s'ha petat molt ara que vol el mòbil. Perquè encara ara per res ja n'ha hagut. El mòbil el farà servir per parlar amb els teixos nens que parla a l'hora del pati. I clar, la tele no se la pot emportar, però el mòbil sí que després ho trobaré aquí amb la colla i segurament serà d'aquests nens que en comptes de parlar s'estan enviant. Que a mi me molesta això i és anar una mica contracorrent. D'aquests nens? Bueno, aquests encara, no? Els veu? Ah. Aquests. No? Aquests que cadascú la... El nano alternatiu, per dir-ho així, no està mai enganxat al mòbil ni a coses d'aquestes. És antisistema. El nano, clar, el meu fill de 12 anys jo, però cada vegada és més pressió, perquè a més les nenes se'ls dona abans. Sí? Sí, jo tinc nens, eh? A veure, quants teniu nenes i... Bueno, clar, no ho puc saber, no?, per les edats. Però sí, que estaríeu d'acord, quants estaríeu d'acord que a les nenes se'ls dona abans el mòbil? Podeu aixecar la mà? Oh... I per què això? Perquè no donin la tabarra. La por dels pares. Estaríem d'acord que és per la por dels pares? No, però allà diuen que no. No, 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 és una cosa que no tinc controlada, no sé. Per això he comentat que n'hem d'aprendre tots plegats a fer un bon ús. No sé si el WhatsApp és per això o no. Allà hi havia una i després aquí davant. Aquí. No, si jo també l'he agafat ara, puc escollir. Sí, home, ets aquí. El que dèiem d'això del per què, no? Clar, quan tens un fill que veus que fa deures amb la tablet, amb el mòbil, però ja fa els deures, eh? I a sobre treu bones notes. I a sobre, és que al final, els per què's i per què. Si faig el que fa, les feines que em dius i tot ho fa. I per... I? Clar, home, per mi una cosa important és l'exercici físic.
Vale? I sí que he passat en el principi, en la portada, el primer diàpo que he posat, deia el tema de l'obesitat i sedentarisme, etc etc. Però això és, jo crec que és del segle XXI. Abans anàvem a caminar a peu i ara no anem a caminar a peu. Vull dir, i ara, a més, les noves tecnologies ho fas tot assentat, per tant, tenim aquests problemes. Vale? Però si tingués aquesta part arreglada, que ella d'alguna manera fa un exercici físic i pues, el resta, per què no? Moriré dues coses molt ràpides. Una, un exercici de sinceritat. Jo l'he arribat ara en té 15, crec que li vaig comprar el mòbil amb 12, o no me'n recordo, 11 o 12, no? Però va ser, jo crec que, jo dic de, no sé si li passarà alguna cosa, però va ser de manera sincera perquè em feia il·lusió, jo crec perquè no tenia ni idea del món on m'estava ficant amb un adolescent a casa i un mòbil. O sigui, si ara fa 5 o 4 anys hagués sabut tot això, quan tot mòbil amb 16 anys, o sigui, que és, era ignorància de la meva part, o sigui, jo pensava que ja la vigilaré, no? Allò, amb aquella il·lusió, no? Amb aquella protecció, i no és veritat, s'ha de ser molt coherent i s'ha de tenir molt clar a quina edat, llavors que sou a temps, penseu-vos molt bé que sou a temps. L'altre dia, perdona, l'altra xerrada es va quedar, eh? No es va quedar d'acord, però es va deixar anar la possibilitat de que els pares us poséssiu d'acord i no els donéssiu abans dels 14 o 15. Eh? Una altra cosa important que ha dit aquesta noia, que no volia dir això, és que també un altre exercici de sinceritat, jo, la meva nena, també una nena molt brillant, amb mòbil jove, ho simultanejava tot molt bé, però quan ha après tot el que es pot treure, totes les hores que es pot dedicar, o les hores que, mentre ha estat més gran, s'ha quedat més a la casa, el nivell ha anat baixant fins que ens han posat una miqueta alerta dient què està passant. O sigui, que pot haver-hi un temps, que pot haver-hi molt bones notes, utilitzant, no ho sé, no sé, però que pot haver-hi tal, perquè s'ha d'anar al tanto, perquè te'n pots donar en compte que poden ser addictes però a jocs, poden ser addictes al WhatsApp, a l'esmatxar, al mil xarxes que fan servir, no? O es pot estar enamorant. O es pot enamorant. O s'ha enamorat i està per altres coses i no són els estudis. Per últim, el que volia importar és que deies abans de tenir l'ordinador en un lloc comú. Abans els ordinadors eren fixes, els enxufaves i ja es quedaven. Ara van amb tablets, amb iPads, amb mòbils, amb mil coses. Sí, fan els deures amb l'iPad. Si tenen xarxes socials ficades en aquell aparell, estan fent els deures, però per molt que tinguis el mòbil al rebedor, ja tenen un missatge baix d'algú, un missatge. No és nanxa. Ara l'altre que diu un tal. Ara el qual és molt complicat que, però, desgranar l'ús de cada aparell, perquè poden tenir 8 ordinadors. Sí, és i per això he posat l'exemple de quan van a dormir i tenen el mòbil, perquè per molt que vulguis controlar es fa molt difícil. Però de la mateixa manera que es dona el mòbil, el podem treure? Si no em fas un bon ús, jo no hi ho sento castigat sense mòbil una setmana. No podem fer això? N'aprendrien poder a fer-ne un bon ús? No ho sé, poder no, o poder sí. Controlar-los és molt complicat, però hi ha una sèrie d'espais o moments que jo penso que no ha d'estar mòbil. Jo no vaig a la feina, sí que el tinc al mòbil, però el tinc tancat i o en silenci, no l'agafo quan estic fent visites. Per tant, ells no poden fer deures amb el mòbil al costat. Això està clar que no poden fer, no, perquè la concentració no és la mateixa, l'atenció no és la mateixa i el rendiment baixa. Vale? També pot baixar per altres circumstàncies, eh? Però això evidentment que no els ajuda. Per tant, hi ha moments, és el que dèiem, un bon ús, no és tan important si mòbil sí, si mòbil no, sinó quan utilitzem el mòbil i per què. Llavors, si ells aprenen que hi ha moments, la meva feina és la meva feina, la seva és estudiar, per tant, mentre estudien no hi ha mòbil. Ja ho sé, que després es passen els exercicis i el tema i què has dit i el que vulgueu. Bueno, mira tu, fes-ho tu primer, després mira't el WhatsApp a veure què t'han dit i tu opina. Vale? Hem d'aprendre a fer una mica això. Però bueno, agraeixo la sinceritat. Per allà darrere n'hi ha una i després aquí davant. No, jo et volia comentar, a veure, això, clar, ens trobem que quan nosaltres teníem aquesta edat, evidentment no hi havia aquest artilugi ni somiar que hi hauria això, no? Que llavors, com molt bé deies, no hi ha res que estigui mal fet o ben fet, no? Fem el que fem, no hi ha cap manual. Però sí que m'agradaria que em diguessis una mica a casa o què fas tu o què aplicaries. És a dir, a veure, està clar que el mòbil és una arma de doble tall, no? Perquè a nosaltres ens va molt bé, jo tinc dos fills, un de 15 i un de 20, per tant va fantàstic
saber on estan, però alhora, clar, també després em molesta, no? Per tant, és un artilugi molt bo, però també ens molesta a vegades, però com a pares també ens dona una seguretat, no? Llavors, clar, l'equilibri, com deies tu, la línia, per mi és el més difícil de trobar. És a dir, l'equilibri aquell de dir, què fem amb aquest aparell? És a dir, on te'l deixem o què fem? Que estàs invadint la intimitat, no? Totes aquestes coses que se senten. Jo he sentit a vegades de gent que diu, no, quan arriba a casa, tots els mòbils es queden allà a l'entrada. No sé si això és bo, com les claus, no? Deixes les claus a l'entrada, deixes els mòbils. No sé si és bo això, allò, perquè també potser és massa, no sé, com dir, no? Massa pensatiu. Jo, clar, llavors et veuen utilitzar-lo tu, perquè a vegades doncs jo per feina, amb la feina que tinc, no puc fer això. A vegades m'envien coses i he de contestar, no? Per tant, contestar la línia aquesta, que és molt difícil, no? Com deies tu, l'equilibri. I tu no ho facis i després dius, bueno, però diu el papa, però si tu el tens i contestes, per què jo no? O, és que jo ho faig per feina. Bueno, doncs jo ho faig per, no sé. La seva feina, també. Clar. Que són els estudis. Clar, és que és molt difícil, no? El que deies, és difícil. El que deies abans m'ha agradat molt perquè jo ho estic aplicant allò de la taula i de sopar. Tens tota la raó del món. Tens tota la raó. Almenys pactar un dia o dos de la tele, perquè tampoc els pot dir no veiem la tele, però sí que va bé sentar-se, això és cert. Però clar, també els estudis, no? És allò que dius, no, quan estudis no deixis, deixa el mòbil. No, a vegades no es pot perquè es passen no sé què i l'han de tenir. Per tant, la línia aquesta és complicada, la veritat és que és complicada. Però jo no puc dir això una mica a casa, què apliques o què ens diries d'aplicar, perquè suposo que fem el que fem, ho farem bé o malament, no ho sé. Si haig a nivell personal, ja els tinc grans i ja em controlen ells a mi, vull dir, això està claríssim, i a nivell de feina, professionalment, doncs, intentar posar normes o pautes i que cada família, que ja és complicat, que ho puguin fer. Dos coses. Has dit que t'anava molt bé el mòbil per poder-los controlar. Els controles molt? Tens la geolocalització aquesta? No. O com els controles? No, em prefereixo que em surten, que ja surten, però els germans... Què? I abans com ho feies? Tu com ho vas fer, com vas sorties, quan eres adolescent? Vale. Vale. És la sensació que ha dit ell abans, no? Aquesta sensació que tenim els pares de necessitat de controlar els fills. Què li estem demostrant? Que no tenim confiança en ell? Tu mateix. Jo sempre explico també, si jo controlo molt el meu fill, va en moto, per exemple, vale? Un fill, un pare amb un fill en moto. I el controlo molt, i de que a les 12 a casa, què passarà amb aquest fill? A les 12 estarà xerrant amb uns seus amics, se li ha fet tard, què agafarà? Correrà, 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 i després tindrà l'accident. Vale? És a dir, l'excés de control, per tant, si dona-li un marge de confiança, confies en ell, i ja està, i punto, i arribarà. Si poseu límits, doncs límits, i hi ha gent que no posa límits d'hora de tornar. Jo sempre dic que el marge de maniobra que tenim els pares amb els adolescents pot ser estret o pot ser ample, m'és igual, vale? Però dintre d'això ha d'haver-hi uns límits, evidentment. Vale? Lo de controlar, bueno, és que sempre he pensat que sí, que perquè és una sensació nostra, dels pares, que tenim necessitat de controlar. Ells, si volen vendre la moto, te'l vendran, perquè diran que són aquí i poden ser allà on te vulguis. Per tant, això de que amb el mòbil controlem, no. I deies, jo em faig junts per la feina, ells també. La seva feina és estar amb els amics i amb els estudis. Per tant, l'excusa, per què si ets a casa has d'agafar el mòbil per la feina? Digo, pregunto. És el mateix que poden dir ells, no? A veure, ara estàs treballant, ets a casa, per què l'agafes si és de feina? No, això tinc jo. Bueno, d'on entrarem ara en particularitats, no? Però vull dir que, home, que és possible que per la feina es necessiti i per tant ho han d'entendre, però també és possible que no ho necessitem per la feina, però ho fem, vale? Tot és possible, vale? Per tant, jo et diria el mateix que hem anat dient, és a dir, que tu et quedis tranquil. Mira, jo necessito saber on ets, si m'enganyes és el teu problema, però jo necessito saber-ho, perquè no podeu dir això. A mi em quedaré més tranquil·la si sé que me trucaràs a les 3 i que, igual que hi ha pares que quan arriben, desperten, digue'm que has arribat. Per què? Perquè jo ja m'adormo tranquil·la perquè sé que em despertaràs quan arribi i no haig d'estar pendent de si ha arribat o no ha arribat. Però partim sempre de les necessitats que tingueu vosaltres.
Jo necessito que em despertis quan n'arribis, doncs digueu-ho, demaneu-ho. Jo necessito saber on ets, per tant, explica'm-ho, jo no diré ni sí ni no, però digue-m'ho, perquè jo ho necessito. Sempre que parleu amb així, no teniu mai cap problema. És que tu vols saber... No, jo me quedo més tranquil si sé on ets. Vale? Per tant, és... No, una solució màgica, ja he dit, la recepta no hi és per cada cas. Us ho heu d'anar fent una mica amb aquesta línia. No sé, més o menys. Aquí davant també hi havia alguna. Era comentar una reflexió, eh? Era comentar el meu cas també, per exemple, jo tinc dos fills, una de 17 i l'altre fill té 15, i la filla de vam quedar amb la filla amb els fills, doncs que a 15 anys tindríem el mòbil, no? Amb la filla, doncs, a 15 anys li va donar el mòbil. I el meu fill, doncs, va estar l'últim any ja insistint molt, que era l'últim de la classe, que, clar, que ell era un cas aïllat, que tothom... Jo li deia, bueno, doncs mira, que no era cert, perquè no era l'últim de la classe tenir mòbil. Però jo també feia la reflexió de dir, mira, escolta, Biel, hi ha moltes famílies que no poden pagar un mòbil ni una quota de mòbil pels seus fills. I aquesta és una realitat que hi ha. Aquí ens pensem que tothom ha de tenir mòbil, però hi ha moltes famílies que tenen situacions econòmiques molt precàries i no es poden permetre, doncs, de pagar un mòbil pels seus fills. I aquesta és la realitat. Sí, però en ell això no crec que el convencés gaire. No el convenç, però això és una realitat que hi és. Evidentment, a casa... Però ell podia dir, però a casa sí que podeu, no? Per tant, jo el tinc... Sí, però és una manera... Sí, també. Ho va acceptar. Bueno, finalment sí, els 15 va tenir el mòbil, però ara està enganxat als videojocs. Cuidado amb els videojocs, eh? Cuidado. No, clar. I ara anava a dir, bueno, amb ells perquè es porten 2 anys, ja has dit, no? Però és clar, amb el gran li he donat els 15, però imagineu-vos que em porten 5 d'anys de diferència. Clar, amb 5 anys ha evolucionat la cosa, per tant, donar-li el mòbil amb 5 anys de diferència a la mateixa edat és fer-li una trastada. Una mala jugada, perquè clar, fa 5 anys el mòbil només en tenien els adults, no? Sí, bueno. No, a veure, trobar arguments ja n'hi ha, però és clar, evidentment ells es buscaran, no, l'excusa perfecta per aconseguir-ho. Tampoc estic, bueno, no sé, ara deixaré un altre tema. No sé si és correcte fer tots a la mateixa edat i les mateixes, no? Perquè les situacions no són iguals i no hem de tractar tots els fills igual. Això de que a tots els fills els hi faig el mateix és un fallo. Bueno, és un fallo. Per mi és una equivocació, perquè no tots necessiten el mateix. Per tant, si un fill és molt generós, doncs jo li deixaré diners o li donaré una setmanada perquè s'autoministri, perquè no hi haurà problemes. Si l'altre, al revés, perdó, si és molt generós no li donaré. Si és més aviat que correcte, que s'administra bé, doncs li donaré una setmanada, però si és màniga ampla, bé, i parem el carro, no? Ja veuria com ho faig, no? Per tant, els fills no tots tenen les mateixes necessitats i per tant no hem de fer el mateix. A veure, en general potser sí, però que no, que cadascú necessita la seva talla, que dic jo. I per tant, no necessàriament, és que no podem tractar a tots els fills igual, segur. Però amb aquestes coses potser sí, eh? En què deixarem. Però evidentment que els segons sempre van més ràpid. I els tercers ja no vegis. Me sembla que m'estan, no? Que ens tanquen la... Hi ha una paraula ràpida? Aquí ja tinc una cosa, però... Sí. 2 minuts tenim. Només, si podies, 2 minuts és molt curt, però ja que sortia el tema dels videojocs, si podies entrar una mica més a fons en aquest tema. Videojocs. Vale. Amb nens de preadolescents i adolescents, fins a quin punt arriben i fins a... Això es mereix una altra sessió. No, un moment, no, jo m'ofereixo ara al final, ens quedem i en parlem, però allà hi havia una altra paraula que... Ja està. No, eh? No? Era una petita reflexió, però no passa res, si tenim malament de temps, és igual. Això ho han de dir els de la casa. Parlaré en castellà, perquè és una mica millor. Cap problema. Casualidades de la vida, jo la setmana passada estuve por temas de trabajo en un curso que era... uno de los que ha aparecido en la diapositiva, que era Faros. Faros. Faros, ¿no? Sí. La página web, sí. Ah, es una página web. Es una página. No. Sería una empresa. Ah, no. Y aquel señor hablaba una mica de una cosa que a mí me asustó un poco, porque me hizo pensar que no podíamos luchar contra esto. Hablaba de un tsunami tecnológico.
Es decir, que esto que estamos hablando aquí ahora, en 5 años, igual no tiene ningún sentido. Porque será tan brutal lo que tengamos, los gadgets, la cantidad de cosas, que nos adaptamos y tenemos esas pautas que comentas tú, o si no, yo ahora me he fijado un poco y realmente no somos incapaces de estar en la charla 2 horas sin mirar 2 o 3 veces el móvil, ¿no? Sí, sí. Entonces, totalmente de acuerdo. Adaptarnos a lo que nos viene. Sí, sí. Porque este hombre, por ejemplo, hablaba que de aquí en 25 años se permitiría el conducir. I ara estan haciendo smartphones o ruedas. Però tots tindreu records, així és molt ràpid, de quan... Ja, no, sí. Yo le preguntaba, yo decía, y los que queremos comer un poco de buena comida o pegarnos un baño en la playa, ya tendremos hasta nombre. Nos llamarán humanis, como las etamis. Pots ser, encara és hora d'ara que una persona gran de 90 anys, bueno, ara ja poder no, però quan hi va haver el telèfon, com puc parlar jo amb una persona que està a 100 quilòmetres? No? Bueno, jo penso que sí, que estem en un moment d'un canvi mundial i no sé què, a tots nivells, i per tant que sí, que tot això suposo que serà, bueno, molt més. Bueno, per això estem aquí, per això intentarem adaptar-nos amb el que puguem. La funció de pares no la perdrem mai, per molta tècnica que tinguem. Per tant, hem de fer un ús positiu de les tècniques i adaptar-los al nou moment actual. Estem ara, no podem tornar a la prehistòria. Per tant, tenim el que tenim i hem de viure amb el que tenim el millor possible. I ja està. I una frase molt maca per acabar. No? Vinga.